pues, les grups que van endavant que gallen. Bé. Abans de tot, volem que es doni un aplaudiment a la Junta Municipal de Trànsit i a l'Ajuntament de València per l'organització i patrocini d'aquesta mostra de ball regional. A continuació, nomenarem els grups que participen en aquest festival. Associació Cultural Alchirós, Falla Maestro Gonzalvo, Nueva Fiesta de Tranviarios, Falla Avenida de la Plata General Urrutia, Falla Daroca Padre Viñas, Falla Almanzera, Falla Gómez Ferrer de Chirivella i per finalitzar, Falla Marquès de Montortal Josep Esteve. Sense més preàmbuls, es començarà ja la mostra en l'actuació del grup de ball de l'Associació Cultural Alchirós i es ballaran el bolero Estrella i l'U del Tío Mariano. Un fort aplaudiment.
interpretaran malagueña, bacheta y fandango de tres.
Havíem establit en un començament. En tercer lloc, actuarà la falla Maestro Gonzalvo i ballarà el bolero enfandangat i el bolero de Castelló. Un fort aplaudiment.
ocasió, la nova fiesta de tramviarios ballarà Bolero Fla i Fandango de San Mateo. Un fort aplaudiment.
continuar en l'actuació dels grups, preguem que el coordinador de Cultura de la Junta Municipal de Trànsit, el senyor José García González, puja a l'escenari i ens digui unes paraules. Un aplaudiment. Buenas noches a todos. Veo que hay mucha gente. No esperábamos por el partido de Valencia-Barcelona que hubiese tanta gente. Es intención de la Junta Municipal de Tránsito y de todos sus componentes que esto, que ha sido un éxito, pues vuelva a hacerse al año que viene, y yo como coordinador voy a poner toda mi voluntad y mi esfuerzo en que esto continúe. Quiero agradecer a la Falla Marqués de Montortal Esteve su colaboración y ayuda y el esfuerzo hecho en montar este escenario, que lo tenía que haber puesto el ayuntamiento, pero por tener 4 escenarios y estar ocupados no ha podido ser. Muchas gracias, y que el año que viene la cantidad de gente que hay aquí esté por lo menos la misma. Gracias. Niñas, els que es ballaran, la Xota de Xàtiva i les seguidilles de Lucena.
aquel que está allí. Ella empieza, ¿no? Orinando y... ¿Quieres? Si no ha empezado, no va. A ver, está. La
el fandango de Palomar i Pedreguera. Un fort aplaudiment. Hicimos el
Per a finalitzar aquesta mostra de ball, ballarem el grup de balls de la nostra comissió, Falla, Marquès de Matotal, Josep Esteve, que ens interpretaran Seguidilla i Xota de Vallanca i Bolero de Tavernes de Valldigna. Un fort aplaudiment.
agraïm a la Junta de Trànsit i a l'Ajuntament de València l'haver patrocinat aquesta mostra. Preguem que pugen a l'escenari el president de la falla, Pedro Muñoz, y Chelo Vidal García, nuestra fallera mayor. Un aplauso, dime, por favor. Demanem que la nostra professora Mercedes Gracia puja a l'escenari. Volem donar-li un ram de flors a la nostra professora per la seva persistència i paciència amb tots nosaltres. Vale. Despedim en un porta... Un moment, que van a fer una foto. Despedim en un fort aplaudiment al nostre president i a la nostra fallera major. També despedim a la nostra professora Merche. Finalitzem aquest acte donant les gràcies a tots els grups participants i esperant veurem molt pronte. Adeu i que guanyi el València!